i bona Pasqua. Comencem en directe, és un intent, ja ho veurem com ens en sortim. La retransmissió de les caramelles des del balcó de casa del Pens. Amb Freddy Castro a la trompeta des del campanar i espero que sentiu una mica el que vagin cantant la gent del Pens. La Maria de l'Estrem. Aquí la retransmissió d'aquestes caramelles tan especials des del temps.